Dins del marc europeu hi ha uns fons que fica Europa a l'abast de totes les institucions que van dirigits a la consolidació de les ODS. I per un altre costat està el Covid, que fica en marxa els fons Next Generation. Els projectes han d'estar madurs, han d'estar planificats, han d'anar en les línies de reconstrucció, de sostenibilitat i de digitalització, i han de buscar aquest canvi de nou model econòmic que marca el Pacte Verd Europeu, que abans has començat a parlar i que segurament és el més important que hauríem de fer. La Diputació, bàsicament el que volem és fomentar les energies renovables en comunitats energètiques. I aquests projectes que al final busquen reduir el CO2, respectar el planeta, però garantir un servei com és tindre accés a l'energia, jo crec que són els que van a valer la pena i els que s'hi han de donar valor, sobretot des de les administracions públiques, que són els que han de garantir els drets de les persones. La indústria de l'automòbil, més enllà de la pandèmia, està patint una disrupció. Les bateries són l'element clau, ara per ara, perquè en els altres camps, les telecomunicacions 5G, jo crec que a nivell de País Valencià no tenim res a fer. La intel·ligència artificial, a pesar de l'intent de la Generalitat de llançar ahí una línia de treball, és complicat. Si no s'aposta i es fica molts diners i es recolza realment als grups que ja treballen en intel·ligència artificial, és complicat. Cal crear fàbriques a la península Ibèrica, si és que es vol retindre la fabricació de cotxes per aquí, i potser caldria pensar en fàbriques de reciclatge, sabent que el País Valencià està molt ben ubicat, ja que tenim molt bons ports d'entrada, si el que es vol és fabricar bateries aquí utilitzant celdes que vinguin de Japó o de Xina. Seria una oportunitat que potser caldria aprofitar. Que els períodes de maduresa de les tecnologies són més elevats dels que tenim. Haurem de començar a treballar més pronte, però s'està començant a treballar ara quan se li ha ficat un preu al diòxid de carboni, i això és la realitat. Veiem que les tecnologies maduren per onades. Una tecnologia té una curva típica d'esa que comença a madurar i quan tenim madura sí que creix, però necessita un temps. No podem treballar soles des de l'oferta, n'hi ha que treballar des de la demanda, baixar la demanda d'energia. Les polítiques estratègiques són difícils d'establir, però en això veiem que quan tenim una fulla de ruta tan complexa com hi ha per a la indústria, on hi ha tantes opcions, té que ser suficientment oberta i flexible per a llarg termini donar resposta a com vagin madurant les diferents tecnologies.